Molt bé. Pares, també. Què succeeix quan em reclama el meu fill l'atenció? Bé, no penseu que és una cosa negativa, sinó que és una mancança. Que està reclamant l'atenció, no ens enfadem amb ell, que el com deu succeir. Imaginem-se, tenim dos fills i resulta que el petit, que és nen, reclama l'atenció de la mare, la gran, és noia. Doncs possiblement el que necessita és una tardeta amb la mare, a soles, i que se senti ell el rei de la casa. I després la noia també, amb el seu pare, i també entre creuats. Què succeeix? Doncs que actualment tenim molt poc temps, la conciliació laboral familiar no ens deixa temps precisament per poder educar els fills amb el temps que necessiten, i ells pateixen emocions. S'estressen, no se senten atesos. Molts cops no cal saber de matemàtiques o saber de tot allò que estan estudiant quan ja creixen una mica més, sinó estar al seu costat, preguntar-los o que t'expliquin. Hi ha moltes tècniques d'estudis que són molt útils perquè d'una forma o una altra ells se sentin que van avançant, se sentin que van enriquint-se i puguin agafar el que és el plaer per l'aprenentatge, el delit d'aprendre, que és el que en el fons volem que els hi arribi, perquè d'alguna forma d'avançar-me. Gràcies.